Ego Surfing, la darrera novel·la de Llucia Ramis, continua rebent reconeixements. Aquest cop han estat els lectors els que han situat el llibre d'aquesta escriptora mallorquina al capdavant de les obres més venudes de la Setmana del Llibre en Català. En aquest cas, amb la quantitat de llibres que hi ha, que la gent hagi triat Ego Surfing, me fa molt feliç, però sobretot agraeixo moltíssim la promoció que ha obtingut. Ego Surfing és un reflex del que Ramis defineix com a generació freelance. Joves de 30 anys que viuen a Barcelona amb inquietuds i preocupacions comuns on les noves tecnologies hi són presents. Bé, joves, que ja no són tan joves, i que comencen a tenir aquesta angoixa de no estar al lloc que ells pensaven que havien d'estar a l'edat que els hi pertoca. No? És a dir, ells pensaven que estarien en un altre lloc i com estan desubicats estan buscant on trobar-se. No? Després de l'èxit de la seva segona novel·la, ara la recent guanyadora del Premi Josep Pla té al cap un nou treball que podria situar l'escena a l'illa de Mallorca. Escriu. Va saber que aquest amic meu, un periodista d'escriptor, li va dir: "Ei, que estic escrivint..."